És el moment d'escoltar l'espai polític de la raó del regidor. Avui li correspon a la regidora del Partit dels Socialistes de Catalunya, la Jèssica Revestido. Ella és regidora de Gent Gran, Nova Ciutadania, Igualtat Home-Dona, Solidaritat i Cooperació. L'escoltem. Jèssica, bon dia. Bon dia. El passat dilluns es va commemorar a Molins de Rei l'aprovació de la Declaració dels Drets Humans per l'Assemblea General de l'ONU. Vam llegir 30 articles on es subratllen els drets humans considerats bàsics i que s'apliquen sense excepció a tots els éssers humans. S'apliquen sense excepció? Cada dia els mitjans de comunicació ens mostren imatges i notícies on sistemàticament aquests drets es vulneren. Un cas flagrant és el de la guerra de Síria. Ara, la ciutat d'Aleppo està vivint un èxode. Està desapareixent com a tal davant l'evacuació dels últims habitants i la destrucció de la ciutat. Una guerra és la més cruenta violació de tots els drets humans, però el que estan vivint els refugiats que han fugit de Síria per salvar les seves vides no és una situació millor. A Molins de Rei donem un pas més en la denúncia d'aquesta situació i la plataforma Molins Acull, amb el suport de la Regidoria de Cooperació, Solidaritat i Drets Humans, organitza la presentació comarcal de la campanya Casa Nostra, Casa Vostra. Aquesta campanya neix d'un grup de persones independents que treballen en el món de la comunicació i que el passat 9 de maig, curiosament el Dia d'Europa, van coincidir als camps de refugiats fent-hi projectes de voluntariat. A partir d'aquí, us podeu imaginar tot el que van viure que va fer que un cop arribaren a Catalunya organitzessin aquesta campanya de denúncia. Aquesta tarda, a la Federació Obrera, no us perdeu la presentació de la campanya. A 6:15 amb Antònia Castellana com a representant de Molins Acull, Rubén Wagensberg com a coordinador de la campanya i Mònica Terribas. Seguim treballant per denunciar, sensibilitzar sobre drets humans i educar en valors. Us esperem aquesta tarda. Moltes gràcies a la Jèssica.